La Joana, que ens trobem amb un personatge totalment peculiar, un personatge irrepetible, un personatge que, bueno, que sembla mentida, no? Que no se'l conegui, no? Perquè certament, bueno, la tasca que va portar a terme no només era completament revolucionària, va transformar la psiquiatria de soc arrel, vull dir que... Sí. Això és l'inaudit, no? Que un personatge d'aquestes característiques no se l'hagi. Jo anava a dir, no crec que sigui per les seves vinculacions polítiques, però vés a saber, no? Clar, paradigmàticament és un oblidat, perquè, no? Perquè també la república és un oblit, etc. No? I a França sí, per descomptat que Francesc Tosquelles, doncs, és algú, no? L'Hospital del Tosquelles de Sant Albà, que com es deia està a la Lozère, que és una zona més cap al sud de França, va inspirar clíniques que després també vinculen psiquiatria i política, com la clínica de la Bord, a partir dels anys 50, fundada per Jean Houry, on hi anirà a treballar de seguida el Félix Guattari, que va treballar després amb Deleuze. És gent que, bueno, va treballar en aquesta intersecció entre clínica, pràctica clínica i militància o compromís polític. I bueno, la Bord, no? Aquesta clínica sempre es va enllaçar amb l'herència, i se segueix enllaçant a dia d'avui amb l'herència del Tosquelles. Una pregunta, algú que vulgui? Agrair-vos als dos el que esteu mostrant i el que mostra el llibre. Jo no l'he pas llegit, no el conec. Et genera molt interès, i agrair-vos això. Un parell de coses, com t'arriba tu l'interès cap al personatge, a part de voler reparar aquest buit, i tens la connexió màgica aquesta que t'ha portat a tu a buscar aquest personatge, o què has trobat en ell, per poder realitzar tot aquest esforç. I després també, buscant, també ara, escoltant-vos tan vinculat a la guerra com va estar, no has trobat pas res en qüestions de defensa, que també deuen ser molt difícils d'accedir-hi, però la informació que aquest científic podia aportar als propis militars era molt elevada, no? Doncs això la guerra és fundacional, no? Sí, jo crec que el clic aquest que tu dius, no? Quin és el detonador d'haver de estat aquí, no sé, 3 o 4 anys allò que posada amb Tosquelles, jo crec que és estrany el que diré ara, però jo vinc una mica com de la crítica literària del feminisme, no? Com, bueno, les dones, no? La no presència de dones, de creació de dones en l'espai literari, en l'espai artístic, en l'espai polític. I si això s'hi afegeix la capa de la república, no? O de les invencions polítiques de la república, el fet de sentir aquest personatge, jo vaig, el 2012 vaig veure una pel·lícula, una instal·lació cinematogràfica al MACBA, al Museu d'Art Contemporani de Barcelona, on Tosquelles parlava entre dos psiquiatres, el Jean-Claude Pollack i una psiquiatra alemanya, que parlava de la república, tan senzill com això. Era un personatge que deia, nosaltres als anys 30 vam fer això, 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 i jo pensava, ostres, no en sabem res, però absolutament res. O sigui, parlava del freudisme de la gent del Bloc, o sigui, parlava de Marx i Freud en el camp del Bloc, clar. Vull dir, no només no ens ho havien ensenyat a l'escola, a la universitat, a l'institut, sinó que costava trobar llibres on aquesta trobada era possible. I per mi el punt de partida ha estat més una indignació, no? Una indignació, no? Allò de dir, no pot ser, no? I per altra banda, això per mi era important perquè jo havia estat vivint a França gairebé 10 anys i sí que havia sentit com un nom propi tipus Tosquel. Bueno, havia sentit, però no sabia que era un tio que es deia Francesc Tosquelles i que... No? Aquesta cosa sempre de que els llegats estan troncats. És a dir, Tosquelles era algú que en realitat era com si hagués nascut el 1940 a França. No? Llavors era com reparar això. I després, pel que dius de l'exèrcit, una de les coses que Tosquelles desenvolupa en la prolongació dels ensenyaments de l'Emili Mira, el seu mestre, és el tema de la formació professional en l'exèrcit. Sembla que Tosquelles i Mira
amb el Jaume Sauret i altra gent del Pere Mata de Reus, són els primers que fan passar tests psicotècnics a la gent que ha de portar metralladores, que ha de portar, bueno, que ha de fer servir aparells militars, o sigui, tot el tema de les idoneïtats, no? O sigui, aquesta cosa de, bueno, de qui es pot enfrontar amb la producció de la violència, no? I sembla ser que el Tosquelles, durant el front d'Aragó, volia també qüestionar la jerarquia militar, o sigui, volia com fer tests, no? Però tests així una mica com per desmuntar les jerarquies militars, a veure com s'aguantaven aquestes jerarquies, no? Si aquell que estava dalt de tot realment era el que s'estava fent càrrec de tot o no. O sigui, eren tests per validar la institució, d'alguna manera, o no, no? O per posar-la en qüestió. I per tant, ell diu que no, que ningú li va fer cas, bàsicament. Sí. Recorda que quan es creen les milícies antifeixistes, es creen així, eh? Si llegiu el llibre de l'Orwell, l'homenatge a Catalunya, quan ella és al front d'Aragó, parla del mateix, de que tots som iguals, de que no hi ha jerarquies, vull dir que era un concepte molt vinculat a la pròpia revolució que estava tenint lloc en aquells moments. Aquest desmuntatge, no? De... Sí, sí. Jo diria que aquesta seria com la seva aportació com per respecte a l'estructura militar. Sí. Micro, sisplau. El micro. No, no, vosaltres, que no se sent. No, no, que quan parleu... Sí, sí, molt d'acord. No, jo només volia dir la sensació que vaig tenir quan vaig acabar de llegir el llibre va ser la sensació que jo havia tingut anys abans. És a dir, jo us explico. Nosaltres estàvem fent el camí de Santiago a França i passem per Sant Albán. I a Sant Albán trobem l'hospital, i l'hospital psiquiàtric, François Tosquelles. Per mi, que François Tosquelles havia sigut una persona tan important, era molt important, per tota una sèrie de vivències de la meva vida professional que tenia, resulta que aquest home, que és el que tu dius, va fer el retir, i què ha quedat? Doncs a Espanya no se'l coneix, i allà tenia hospital psiquiàtric, i en el fet del Camino Santiago, caminant, que veus el rètol aquell. No? I per què era important? Jo havia estat en una institució que havíem treballat algunes coses, sobretot amb nens, havíem desmuntat els asils de l'Ajuntament de Barcelona, i seguint, penso que l'inspirador, havia treballat en moltes coses, i penso que aplicava aquesta cosa, al desmuntar els asils, què va pretendre fer? Dos coses. Una primera, inserir els infants en el seu lloc d'origen, el seu barri, o sigui, el Carmel, el Padró, el Born, Sora Franca, el Poble Sec, etcètera, allà on estaven les seves famílies que els havien portat, perquè els podien atendre o no, els havien portat per la CIA. I aquesta és la primera cosa, i per tant participaven a l'escola del barri, participaven als esplais del barri, tenien relació, és a dir, la desinstitucionalització tancada d'això, aquesta era una de les coses que a mi va quedar més importants com que havia après així d'alguna manera del marginalment o del Tosquelles. De manera que jo vaig tenir l'oportunitat a través d'aquesta persona de conèixer el Tosquelles. Dos ocasions, dos són dos gotes d'aigua. Una va ser una xerrada que ens va fer un magistral i que, si he de ser sincer, gairebé no recordo què va dir. I la segona, una que ens va convidar a l'equip gestor que fèiem, que gestionàvem aquest col·lectiu d'infants, que ens va convidar una vegada al Pere Mata a Reus a una sessió de supervisió. I recordo que amb els psiquiatres, perquè són anècdotes, que amb els psiquiatres, quan estàvem allà, després de fer tot allò, va dir, ara aquesta gent els explicarà el que estan fent. I ens va fer explicar el projecte. I a l'acabar el projecte va dir, escolti'm bé, aquesta gent estan fent un treball molt important. Perquè aquesta gent són la que cura. No som nosaltres que estem fora. O sigui, el que està treballant la vida quotidiana amb el nen és el que cura, és el que fa el treball terapèutic. Nosaltres podem dir coses, aconsellar, suggerir,
però el que cura és el que està en la vida quotidiana. Aquesta és una anècdota d'ell personal que em va agradar. Després hi ha altres coses així més anecdòtiques, que ell té una mica de provocador. Recordo que va fer algun comentari com dient, clar, quan resulta que el psiquiatre es veu un malalt i resulta que s'estira allà o d'allò i ens explica allò, i diuen que fem allò del mirall. Diu, i és que el meu pare quan jo era petit, i jo et dic, sí, el seu pare quan era petit, dic això perquè no sé què dir. Perquè és tan gran el que li està passant a aquella persona que l'única cosa que se m'acut és dir, repetir el que ha dit perquè no sé què dir. I, perquè, i això és encara més provocador, recordo que va dir, perquè el nostre temps, la nostra feina és com la de les prostitutes. A mi em paguen, jo estic allà una hora i quan s'acaba dic adeu-siau i ell se'n va, jo cobro. Jo encara era d'alguna manera més provocador. Però, aquesta seria una cosa. I la segona cosa que és important que l'he citat és la de l'ergoteràpia. O sigui, l'ergoteràpia amb un doble aspecte. L'ergoteràpia que d'alguna manera és un mitjà per relacionar-me jo amb l'altre. Una vessant. I en la segona vessant, en tant en quan jo construeixo o reparo, jo em construeixo i em reparo a mi mateix. Aquests són els dos anys que jo penso, bueno, per mi van impressionar i que els he tingut bastant com a una cosa important del tema de l'educació, del tema de la... Jo després li demanaré el telèfon perquè, bueno, necessitaré apuntar moltes coses, o sigui que el trucaré més amb calma. Però sí, jo crec, i aquesta cosa del Tosquelles, de com a l'hora desacomplexada, a l'hora fer servir l'humor per trencar escenes que podrien estar atrapades en dispositius que ja són més previsibles, no? Hi ha la cosa aquesta butat, també, no? Després hi ha tota aquesta cosa que deia que la psiquiatria s'hauria d'anomenar la psiquiatria s'hauria d'anomenar déconiatrie, que déconer en francès vol dir desbarrar, no? Bueno, aquesta cosa una mica desbarrada, no? Hi ha com una cosa desacomplexada en la seva relació amb la paraula i amb la gent, no? Intentar fer sortir dels marcs tan instituïts, no? Tant la relació psicoanalítica com els grups, no? Hi ha una voluntat d'encarnar, no? Les vivències, no? De no posar-se darrere d'un rol i en relació amb les prostitutes, en relació amb les monges, però també en relació amb els comunistes, sempre deia que segurament el treball terapèutic és d'aconseguir que cadascú pugui esdevenir si mateix, no? És a dir, ell diu, l'exemple diu, les religioses, les monges, diu, clar, diu, no s'hi val que siguin funcionàries de l'Església, han de ser monges de veritat, no? I diu, i els comunistes, no pot ser que siguin funcionaris del partit, han de ser comunistes, no? Bueno, hi ha com aquesta cosa una mica com, no? Com de fer sortir la gent del seu rol, del rol per entrar en un altre, una cosa més de veritat, no? Moltes gràcies. Bueno, que havia treballat amb una Tosquella a França, m'havia comentat que potser sóc anar aquí veig molt llegir aquestes trobades de col·lectius impensables que les malaltes mentals més greus, més atropellades d'elles, havien passat a cuidar a nens abandonats amb greus discapacitats. I tots els col·lectius havien millorat molt. I això ho situa a Montauban. Jo no sé si és cert o no. Jo això no ho conec, però... Un amic que, bueno, que havia treballat, que havia estat amb els col·lectius infantils, que ara està mort, o sigui, no podem consultar-li amb ell, i que havia fet aquesta experiència que havia sigut molt profitosa. Amb això que dius que ajuntava prostitutes, que no sé què, que eren les cuidadores, que tal... Sí. Aquesta experiència me l'havia explicat. Sí, també sí, no, però per exemple també... No sé com amb... parlar, però no ho sé. Clar, si no, però ho... I tant, és possible, molt interessant. Si hi haguessin nanos abandonats, tenia més situació. Sí, sí. Que tinguessin, llavors, que ajuntés, no? Sí, sí. Sí. Deia abans, amb el surrealisme, sí. També havia militat un dels pintors surrealistes més importants, que era l'Eugenio Granell, l'Eugenio Fernández Granell. L'he buscat, que és un personatge aquí poc conegut, però en canvi té una obra surrealista importantíssima. Bueno, ell era d'origen gallec, a Santiago de Compostela hi té una fundació i va
Bueno, i també és curiós, no?, que fos un dels milers. Ell i un altre germà, que també, va ser pintor, tots eren militants del CUP, vull dir que no deixa de ser sorprenent, no?, aquesta vinculació del surrealisme. I de... Sí, jo crec que una de les coses que fa més palesa la trajectòria de Tosquelles, sobretot d'aquells anys, no?, entre això, militàncies, formes d'implicació política, però alhora producció literària o artística i alhora una pràctica clínica, és que no separaven coses que avui estan completament separades. Sí. És a dir, avui, si ets un escriptor, ets un escriptor i no ets un militant, i si ets un militant no ets un psiquiatre, i si ets un psiquiatre no fas cultura. Bueno, no? Vivim en un món d'atomització disciplinària brutal avui, no? Això jo evocava aquesta manera d'encarnar la pràctica clínica des d'una mena d'humanisme radical, no? Aquesta idea de, bueno, doncs això el vincle amb el surrealisme, amb la poesia, però també amb els textos, amb l'assajos, amb la filosofia, per exemple, la tesi de Tosquelles, que això avui és impensable, o sigui, ell va esdevenir psiquiatre a França el 1948 a la Facultat de Medicina amb una tesi sobre Nerval, sobre l'escriptor romàntic, Gerard de Nerval, sobre una de les contacurs de Nerval, que es diu Aurèlia, de les filles del foc. O sigui, avui, qui pot esdevenir un psiquiatre fent una tesi sobre un relat literari? Clar que hi fa preguntes clíniques, psicoanàlisi, però això és impensable. Clar, jo crec que això és una de les coses que, no, que és més emocionant d'aquesta manera d'encarnar clínica, política i cultura, no? Perquè justament avui per nosaltres gairebé estava vedat aquest espai de, no, d'entrelligament disciplinari, no? És que ara avui hem de parlar d'interdisciplinaritat si volem lligar aquestes disciplines, mentre que abans evidentment no parlaven d'interdisciplinaritat perquè estaven vinculades, no? I és en aquest sentit que jo tinc molt la sensació de viure en un món del després, no? Ells van encarnar això com formant part d'un mateix món, no? I jo crec que això és una de les coses més valuoses de... No, perquè ara avui parlem de salut pública com si la salut pública no estigués vinculada ni a qüestions polítiques, ni a qüestions culturals, ni al teatre, ni al cinema, ni etc. No? Clar, aquí fins tenim algú que va parlar de salut mental i de salut pública vinculada estretament a la política i a la poesia, no? O al cinema. I això per mi és molt valuós.